S'ha menjat les sigles del nostre partit perquè, com molt bé sabeu, el Ministeri de l'Interior ens n'ha prohibit el nom. Algú n'ha pensat un altre? Partit de caca i mocs. Qui és aquest crio? És de la nova direcció. Potser ens hem passat rejuvenint el partit. Confieu en mi. L'experiència és un grau. Jo ja he pensat el nom que substituirà el partit català. Què és això, un petzup? Sisplau, apagueu els mòbils. Perdó, deia que... Ah, el partit català, a partir d'ara, es dirà... El Pere... Què coi pita? El censurador. No es pot pronunciar el nom del vostre partit en la tele. Està prohibit! Però escolta, si no ens deixeu dir partit català, no puc preguntar a les bases com voleu que es digui el nou partit. I aleshores no podrem canviar el nom. Pues ese no es mi problema. Id rebajando el tonito este ideológico. O si legalizo, con la ley de partidos. Es que si yo no prohíbo cada día alguna cosa, pues me da una bajada de facherío. Qui coi us va ajudar a aprovar aquesta merda de llei? Nosaltres. Ah. I això, estimats espectadors i espectadores, és el que es coneix com ironia del destí. Hem de pensar la manera d'eludir la censura. No podem anar pel món amb aquest pip cada cop que pronunciem el nom per... Tala. Pobretca. Neus, crec que acabo de tenir una gran idea. Companys, companyes, ja tenim un nom nou. A partir d'ara ens direm... Partit Innovador per la Integració Independentista Popular. El PIP! ¡Surro! ¡Lo prohíbo! Ah, sí? I com el censuraràs? Amb un pip? Pip! No pots, sona igual, fota't! Pip! El nou pip és intapable! Pip! Va ser feliç sent bon convergent, però va haver de fer un canvi de rumb, seguir la corrent. Va ser valent i només li resta un partit sense nom. Oh, oh, un partit sense nom. I el Ministeri de l'Interior, de l'Interior, els amenaça. I això no té nom. Cony! No sé por qué tiene que salir en el programa tot el rato aquest tio. Qué pesado. Oye, Marcelo! Marcelo, trae una carretilla que nos lo llevamos a la fiscalía para que nos lo afinen.